Homenatge de Porreig a les víctimes dels camps nazis. Els alumnes de quart d'ESO de l'Institut van ser els protagonistes de l'acte d'homenatge i record als puigregencs que van estar reclosos al camp de concentració de Mauthausen. L'acte, que va ser impulsat sobretot per la professora Marta Guinó, va comptar també amb l'organització de l'Ajuntament i la institució Memorial Democràtic. Durant aquest memorial es van col·locar 5 llambordes Stolpersteine que se sumen a les 4 que ja s'havien posat fa 2 anys. Avui torna a ser un altre dia especial. Reprenem l'acte que ja vam començar fa 2 anys, gairebé, a l'abril del 2019, d'homenatge als represaliats a Mauthausen. Així doncs, a la plaça de l'Olivera hi ha ara mateix 9 llambordes amb el nom de les persones nascudes a Porreig que van estar al camp de concentració de Mauthausen. Però investigacions més recents estan descobrint que hi va haver més puigregencs dels quals encara no sabem el nom. El règim feixista de l'alemany nazi va declarar de mica en mica que certes persones no eren persones, a través de lleis i més lleis, fins a arribar a pensar en el que ells van anomenar la solució final, que no era altra cosa que pensar com podien matar més persones i com podien fer desaparèixer els seus cossos. Així es van inventar els camps d'extermini com Mauthausen. I qui eren aquestes persones que no eren persones? Eren gent com tots els que som aquí, de diverses races, que parlem diverses llengües. I el treball no s'ha acabat. El Josep Artero, mestre d'aquí Porreig, fa poc que va trobar una carta d'un periodista que durant la Guerra Civil treballava per l'Ajuntament i que també va estar a Mauthausen, on diu que hi ha 25 porreixencs que es troben a Mauthausen. I hem començat a investigar qui eren. L'acompanyament musical també va anar a càrrec d'un grup d'alumnes de quart d'ESO. La jornada del memorial havia començat una hora abans a l'Institut amb la videoconferència de Miquel Albert, de Memorial Democràtic, i Abel Moreno, autor del documental Fugir de l'oblit, un documental que els alumnes havien vist com a treball de classe. Abans que res, des de l'Institut de Porreig, també volem agrair la presència del senyor Jordi Font, director del Memorial Democràtic, de l'Ajuntament, que ens dona l'oportunitat de realitzar aquest acte públic i molt especialment el Jesús, amb qui anem coordinant l'organització. També agraïm la presència de Televisió de Porreig, que en fa la difusió, i aquest matí mateix hem afegit a les nostres activitats el col·loqui del realitzador Abel Moreno sobre el documental Fugir de l'oblit, sobre Josep Cusó, un exiliat republicà i gironí. Els alumnes de l'Institut van llegir uns parlaments que havien preparat conjuntament a classe i uns poemes propis. Tot això ens porta fins al dia d'avui, per recordar la nostra amarga història. Però un esforç necessari perquè els terribles fets no tornin a atacar la nostra història. Com a guineus lliures i curioses veu néixer, així com el vostre ideal llibertari veu ser i sereu en la memòria d'aquests boscos i en la d'aquestes plaques, que els vostres noms mai seran esborrats, ni de la serp ni dels nostres cors. Gràcies. Pensem que col·locant aquestes plaques podrem ser recordats durant molt temps i rebran l'homenatge que es mereixen. A l'ofrena floral a les Llambordes hi van assistir alguns familiars i descendents dels puigregencs que van ser víctimes de l'exili i l'Holocaust. Aniré dient el nom de qui fa l'ofrena i a qui li fa. Llavors, el primer és el Marcel Alfocea, que farà l'ofrena al Josep Canal Arderiu, alliberat el 5 de maig de 1945. La Clàudia Engrill, que farà l'ofrena a l'Esteve Cantàliga Cantàliga, alliberat el 5 de maig de 1945. La Gladys Campbell farà l'ofrena a Francisco Hug Berenguer, alliberat el 5 de maig de 1945. I ara l'Ingrid Clotet farà l'ofrena al Ramon Serra Gené, assassinat el 26 de setembre de 1941.
I l'Èric Coca farà l'ofrena al Josep Soler Canals, assassinat el 10 de novembre de 1944. Diguéssim, la col·locació d'aquestes llambordes, que en Alemanya es diuen Stoppersteine, que vol dir pedres que fan ensopegar, forma part d'un programa que nosaltres coordinem des del Memorial Democràtic i s'estan posant llambordes doncs, arreu de Catalunya, allà on hi ha municipis que ho sol·liciten, perquè es tracta d'un projecte artesanal, artístic, i per tant, i a més que té una, diguéssim, és un projecte d'àmbit europeu, fins i tot més enllà d'Europa. Posar aquestes llambordes, que sí que és un acte senzill, que l'hem muntat junt amb el qui l'havíem de muntar, que era aquesta gent jove de 15 anys de l'institut. L'acte l'hem muntat amb ells. Aquestes llambordes, que són senzilles també, que és una petita placa que diu el nom, que diu on va estar, i si va ser alliberat o va ser mort la persona que va ser. Jo crec que hem fet molt bona feina junt amb l'institut i per això hem agraït a la Marta Guinó, que és la professora que ho ha portat tot, perquè d'aquesta manera ja m'he instruït que quan parlin sempre de la Segona Guerra Mundial i del feixisme, doncs, que és quan tenen 15 anys, doncs, ostres, parlin dels de porreig que van ser a Mauthausen, no? Perquè a vegades els hi queda molt lluny això de les guerres, i sembla que sigui una guerra més, i llavors els hi toca més de prop, no? Dir, i per què aquesta gent hi van ser?